tengo que te puedo programar otro día para que vuelva. Yo te digo que 12:30 estoy ahí. Ja fa 6 anys que es varen inaugurar aquestes consultes externes de pediatria en el que tenien una finalitat i és, a més, de donar la millor assistència pediàtrica que puguem a la nostra població infantil, el que ells se senten com que estan en el seu ambient habitual, com que no ixen del seu dia a dia. A més, tenia que tindre una funcionalitat per als professionals que estem així treballant a diari. Des del punt de vista dels pediatres i del personal que treballem així, són molt funcionals. N'hi ha dues àrees clarament dividides, una és la part d'entrant a la dreta, on estan les consultes, que cada metge té la seva consulta externa, la seva especialitat, i a la banda esquerra està la zona d'exploracions complementàries i també el lloc on se medeixen, se pesen, se tallen els xiquets. I al fons està el que és l'hospital de dia, que té una doble vessant, una vessant de lo que són els xiquets que necessiten proves diagnòstiques, els xiquets que necessiten tractament, alguns xiquets que s'intervenen d'una cirurgia menor que es fa factible que no s'ingressin els xiquets, en la qual cosa nosaltres aconseguim una informació molt important dels nostres malalts i, a més, estalviem que aquests xiquets ingressin, en la qual tenim un ambient en el que el xiquet no ix del seu ambient habitual i, a més, estalviem els ingressos, la qual cosa fa que cada vegada la medicina avança d'una manera en què les necessitats d'exploracions no són necessitat d'ingrés, sinó que tot això comença a integrar-se dintre d'un sistema dinàmic i en què aporta el que ens demana la societat, la millor atenció per a la població pediàtrica que nosaltres cobrim. Els xiquets van ser molt participatius a l'hora de contribuir a el que avui en dia veiem. Els colors, els quadres que veiem així darrere, els han pintat els xiquets que venen a les nostres consultes. Varen fer un dia de portes obertes, això apoyat per la gerència de l'hospital, en què els xiquets que venien així voluntàriament, els que volgueren vindre, anaven pintant una sèrie de taulells, quadres, que després han format part del que avui en dia tenim de consultes externes. D'aquesta manera, els xiquets moltes vegades, quan venen, identifiquen quina és la seva aportació a aquestes consultes externes que tenim ara. És l'obligació dels pediatres fer que els xiquets vinguin i que estiguin contents i és la manera de guanyar-se la seva confiança des del primer moment. Encara que a la llarga el pediatre sempre se la guanya, si d'entrada quan t'obri la porta ja la tens, aixeca't per davant.